seria aquestes potes de gelosia especial de nosaltres. Vale, perquè llavors podríem anar a escassetat o no seria... Bueno, la necessitat vindria a ser l'escassetat, no? Exacte, però seria com en positiu, no? No seria injustícia, sinó l'estat de justícia que no està cobert. Si tu et... Jo entenc que un dia anar a sopar. Això ja s'ha de generar. Bueno, tinc posat els punts allà. Moltes vegades sempre passen coses. Jo em referia més a que si jo estic amb una altra persona,